Solius és una de les antigues parròquies de Santa Cristina d'Aro. Ens hi hem desplaçat per visitar dues possibles coves sepulcrals, el conegut castell de Solius, un forn possiblement d'època romana i un poblat ibèric del segle I abans de Crist. La nostra ruta passa també pel costat d'un menhir, encara que aquest no apareix en el nostre documental. Sortint de Santa Maria de Solius, ens hem dirigit fins als peus del castell del mateix nom, però abans de pujar ens crida l'atenció a l'anomenada Cova dels Moros. Aquesta mena de coves excavades parcialment amb mitjans artificials servien per enterraments. El problema és que en aquest cas no s'hi ha trobat cap material que permeti la seva datació. Per això, alguns autors han proposat altres interpretacions, com possibles llocs d'habitació o dipòsits de gra. Fins i tot, en algun cas, es diu que es podria ser d'època medieval i està vinculat amb el proper castell de Solius. El castell de Solius es troba a tocar de la cova i és ben visible des d'ella. Ens infilem per un camí amb uns graons tallats al terra i travessem la porta del primer recinte. Aquest castell segurament es va construir a finals del segle XII, però amb les revoltes del segle XV, amb les revoltes pageres del segle XV, es va convertir en un dels bastions dels remenses. De tota manera, el que resta actualment a la part superior del turó es va construir durant les darreres guerres carlines. Des del castell disfrutem d'una de les perspectives incomparables de les rodalies. A la banda nord del castell es troba una mena de cisterna excavada a la roca que possiblement correspongui a una tina de vi, donat que es fa molt difícil interpretar-la com un aljub d'aigua. L'accés a aquesta part és més aviat complicat, per tant no ho recomanem gaire. Feta la visita al castell, la nostra ruta ens porta al forn romà de Solius, que està pràcticament amagat per la vegetació. Només en queden algunes restes, i tampoc no està clar que siguin d'època romana, tot i que és molt probable. Actualment està tan malmès que costa fer-se una idea de com podia haver estat abans, en el seu origen. El camí ens porta a la cova de Setuna, una altra cova sepulcral, però aquesta vegada de dimensions una mica més grans. Quan hi arribem hi veiem llums a l'interior i, sorpresa, apareixerà un monstre. Què apareixerà? Doncs no, apareixerà una persona. És possible que aquesta cova sigui també d'època neolítica, tot i que no es pot assegurar. Encara que l'entrada és petita i ens obliga a arrossegar-nos, al seu interior hi podem estar drets. L'interior de la cova de Setuna és força ampli. Un cop a fora de la cova, resseguim les costes de Sant Baldiri pel fil de la Carena i pujant en direcció sud. Al final del tot, trobem la desviació al poblat ibèric de Plana Basarda. El primer que hi veiem és una altra cova artificial, però aquesta vegada, com hem vist, molt diferent de les anteriors. De tot el conjunt, el que en destaca són una trentena de sitges excavades al terra que es troben a mig de la vegetació. Val la pena aturar-s'hi per mirar de trobar-les. Però atenció, no us hi entrebanqueu. Thank you.
Aprofitem que hem arribat fins al cim de Plana Basarda per donar un cop d'ull al paisatge que ens envolta.